A veure, per exemple, una mica marca això que Xavi de Gitat Gràcia. I hi ha una cosa que està rere aquest tipus d'actes, que és la idea de fer xarxa de barri, de trobar-nos diferents entitats, en aquest cas doncs, un lloc on ens hem trobat sempre molt a gust, que és venir aquí a la torre. Aquesta seria la primera cosa que li dona sentit a l'acte. I la segona és parlar, és tornar a escoltar el Jordi, sempre és un plaer. No només pel que diu, sinó per com ho diu. La segona, perquè ens va a les nostres arrels. I aquestes arrels no són només com a llibertari, diguéssim, les arrels del pensament llibertari, sinó que és les arrels del moviment anticapitalista a Catalunya. En aquest moviment anticapitalista estem moltes. Llavors, el debat que ens retreu és aquell que ens han estat negant la burgesia catalana, que sempre ens ha parlat de que el moviment obrero o el moviment anarquista és un moviment de gent que ha venido de fuera, perquè aquí els catalans són bons i fan casa en els Cambós i en els Pujols i els que... Llavors aquest discurs és un discurs que s'ha anat ficant aquí com que el dissident, el que es rebel·la, el que practica la lluita de classes, no és català i és de fora. Aquest és un discurs que el Jordi desmanteix. Jo crec que desmuntes molt tota la feina que es té i que penso que té tota la seva importància. Fins i tot he sentit a la universitat que el 19 de juliol del 36 és el dia que es va parlar més castellà pels carrers de Barcelona. I clar, indigna molt, perquè jo hi tenia a dos avis i tres o quatre germans dels avis que es deien Ullés i es deien Satorres i estaven allà parlant en català i em acabo en Déu i mori l'exèrcit. No? O sigui, allò que és a nivell personal, fins i tot. Bé, el que tracta el Jordi, amb Llunes i Pujals, està parlant d'un gran tapat, i tu has fet una feina que a poc a poc jo crec que va quallant i és recuperat el personatge, d'aquest primer anarquisme a Catalunya fet en català. I amb una qualitat, a més a més important, amb aquesta revista, estem parlant d'un internacionalista, d'un anarcocol·lectivista, d'un esportista, d'una persona del poble i d'una persona que les va passar magres i que va fer una feina intel·lectual i organitzativa important aquí. Recollir això i recollir el vell debat entre anarcocol·lectivistes i anarcocomunistes. Demà presentem en el local de la CNT un altre llibre que parla del comunisme llibertari a l'estat espanyol i surt moltíssim al barri de Gràcia, perquè els primers anarcocomunistes són d'aquest barri, i surt una mica la posició dels anarcocomunistes, jo crec que ben treballat, però que contrasta amb els anarcocol·lectivistes a les que se les tenien. No és una qüestió de bons i dolents, és una qüestió que tots aquests són els nostres referents i són el fonament de l'esquerra anticapitalista d'avui. Són les arrels. Bueno, jo ja no dic res més perquè el Jordi ens ho explica. Doncs ja està. Vale, vinc a presentar la biografia, una part més d'una tesi que vaig fer fa 6 anys a la Universitat de Tarragona, que és una tesi molt extensa, amb quantitat de coses, perquè fa uns 25 anys, o 30, no sé ben bé, jo vaig sentir per primera vegada el nom d'aquest home, que era un anarquista que feia poesia en català al segle XIX, i bueno, era molt estrany això, perquè al segle XIX fem filologia catalana només surten capellans i coses així. És una tria, directament. Aquesta tria comportava que aquest personatge pràcticament no aparegués. De fet, quan em va interessar el personatge va passar una cosa curiosa, i és que no hi havia res a d'allò, res a pelar, perquè senzillament aquest personatge no existia. La seva obra era introbable, la seva història era introbable, tot era introbable, per tant, no es podia fer res. Fa uns 6 o 7 anys, és a dir, abans de la tesi, no, 8 o 9, no ho sé, perquè això de tirar enrere és una mica complicat comptant-ho així en cap, però és igual, fa 8 o 9 anys vaig fer una espècie de, abans de dir així, ara no sé com se diu, de tesina que intentava situar la seva poesia. I va començar una feina que era una barbaritat, que era que va publicar 717 revistes. I el tema era llegir-les totes
i extreure d'allà la seva obra. Perquè només va publicar un llibre de poesia, que jo he editat, que és La Revolució, que és La Comuna de París a Barcelona, és un poema sol, un poema èpic, i aquell poema és un sol, però té 240 poemes més, com a mínim, són aquells que jo he trobat. I vaig començar la feina doncs, de trobar-los a les pàgines de La Tramuntana, que és on publicava. El que passa és que publicava en pseudònim. I per tant vaig començar la feina de trobar els 12 pseudònims que utilitzava com a mínim, perquè segurament n'hi ha més, però aquests són aquells que es poden certificar que eren ell. I a partir d'aquí vaig començar a treure doncs, poemes, més poemes, més poemes, fins que vaig fer aquest corpus de 280 poemes més La Revolució, que és el poema èpic aquest que publica. Vaig començar a continuació a extreure els articles. Hi ha uns 400 articles per publicar, no estan publicats, però estan picats, és a dir, un diu altre va per deixar el llibre, no sé qui el pagarà, perquè és una mica ruïnós, però perquè és la construcció del pensament just quan aquest pensament comença. Pensament no només anarquista, és anarquista perquè a partir de 1870 qualsevol persona que es bellugués aquí o era anarquista o era republicà també, però bé, molt republicà és una acabada dintre de l'anarquisme, perquè ho veiem com un camí del màgic. Per tant, hi ha un primer article on apareix una paraula que es diu boicot. I diu, a Estats Units, els obrers de la Internacional estan organitzant una cosa que anomenen boicot. I aleshores explica què és el boicot. Diu, això que aquí sembla molt estrany, podríem utilitzar-ho també. I proposa l'utilització del boicot com a tal. Però no només això, sinó de moltíssimes altres coses. Però a banda d'això, Llunes va publicar llibres. I aquests llibres, en alguns casos, van vendre's d'una forma bestial. Hi ha és un fulletó d'unes 10 pàgines a l'edició original, 10-12 pàgines, que es diu El Colectivismo, i d'aquest fulletó se'n van vendre més de 20.000 exemplars. No es van vendre només a l'estat espanyol, aquest està en castellà, sinó que es van vendre també a Cuba, a Argentina, a Uruguai, a molts altres països. A Cuba d'una forma especial. De fet, hi tenim molts rastres de les lectures dels textos de Llunes a Cuba. Però als Estats Units també. De fet, quan la IBB, que és l'AIT, diguéssim, el sindicat equiparable de la CNT d'aquí, publica una enciclopèdia del pensament llibertari amb 3 volums, està penjada a internet, dintre de llibres sobre la referència, és a dir, no ho invento, perquè alguna vegada que he explicat això, m'he dit, ah, tio. Quan la IBB publica la seva enciclopèdia sobre el pensament llibertari, defineix paraules al començament de tot. Per definir la paraula anarquia, utilitza 3 o 4 autoritats. Autoritats de la persona que l'ha definit. I surt Kropotkin, surt Jean Greff i surt José Llunes. I és un dels que utilitzen perquè ell té un llibre on es dedica a definir què és l'anarquia. Jo vaig començar a fer tota aquesta feina alhora i això es va concretar una tesi doctoral de la qual el primer volum que va sortir, que aquí no hi és perquè no en tinc cap, no en tinc cap perquè va ser publicat arreu, suposo que tenint temps considerant més volums, però era l'obra poètica completa, que és una impugnació total al segle XIX literari català. I ja sé que això no és un tema, diguéssim, massa conegut, però és una impugnació, vol dir que a banda de tot allò que ens ensenyaven quan jo vaig estudiar la carrera i que ens havien dit a l'institut, hi havia una sèrie d'autors, en aquest cas un, que va publicar una barbaritat de poemes. L'absoluta majoria són horribles, no s'aguanten, però no importa, és a dir, Verdaguer també té poemes que no s'aguanten. I no estic comparant Verdaguer amb Llunes, Verdaguer és molt més potent, però sí que és veritat que existeix aquesta banda de poesia. De fet, ara estic fent un llibre, que no sé quan s'acabarà, però que ja té 400 pàgines, en el qual estic recollint poesia anarquista catalana del segle XIX. Només dels últims 30 anys, perquè de la resta no ho qualificaria com anarquista, perquè jo situo el naixement de l'anarquisme als 1870 al Congrés de Barcelona. Però en aquests 30 anys, ja dic, hi ha 400 pàgines, perquè m'he posat un tope. De cada autor o autora no pot haver més de 4 poemes a dintre. Però hi ha una barbaritat d'autors que escriuen a La Tramuntana, que escriuen a una publicació valenciana que es diu El Jornalet, que escriuen a l'Avens. Ja podem explicar-ho directament? No, no ja podem. Ja ho ha explicat diversa gent, però a l'Avens, tota aquesta gent de què ara parlaré, forma la primera redacció.
ja no és allò que algun fos proper al modernisme. És que el primer avenç, que no és encara modernista del tot, però el primer avenç té la seva redacció al Guanyavents, té la seva redacció als Seus Gomis, té la seva redacció a Lluna Esnora, i té la seva redacció a tot el grup de l'altra gent que fa possible el començament de l'anarquisme aquí. I a les pàgines de l'avenç hi publica Seus Gomis, la pàtria de l'home. La pàtria que jo m'estimo no és la catalana, i com ens explica després, és la pàtria del geni. I de la ciència, i comença a situar tot allò, diguéssim, que els col·lectivistes avantposaven o posaven confrontat amb les idees de l'Església. És a dir, des de Darwin fins a la resta de científics del moment. Vaig publicar l'obra teòrica completa, perquè aquesta obra teòrica completa inclou un llibre, que és, jo penso que és un llibre que hauria de ser igual que coneixem, de nom, perquè ningú se llegeix, però igual, de nom, coneixem La conquesta del pa de Kropotkin i Déu i l'estat de Bakunin, Lluna es publica un llibre que es diu Qüestions socials, que és un llibre que no són paraules meves, perquè ha intentat fer una cosa, segur que no l'he sortit, que quan intentes quan caus a prop un personatge així, acabes no modificant-lo, però a vegades situant-lo en un lloc que no li toca. Acaba que he utilitzat sempre fonts d'altra gent per tal de definir els seus textos. En aquest cas, Pere Gabriel, que no soc jo, evidentment, que és un dels historiadors més destacats ara mateix, i aquest termes ja no està viu, del moviment obrer i també del catalanisme, explica que l'única obra comparable de qualsevol autor de l'estat espanyol als clàssics de l'estat o de Kropotkin, l'única obra comparable és Qüestions socials. Perquè Qüestions socials, Lluna explica com serà l'anarquia, del començament fins al final. És a dir, com serà el salari fins a desaparèixer. Com serà l'ajuda social que hi haurà fins a desaparèixer. Com serà tot allò que comportarà la construcció de l'anarquia. És un llibre publicat en català, publicat el 1891, i és un llibre molt important que està publicat gràcies a la gent de Descontrol, amb aquest llibre brutal. No perquè sigui de Lluna ja, sinó perquè és un llibre que la gent de Descontrol van agafar, van dir una xerrada meva i van dir volem publicar el llibre, i l'han publicat en una edició que està feta amb la portada amb roba, bueno, amb una impremta, imprès, que és la col·lectiva que funciona com el segle XIX, com quan Lluna pues, feia això, i el llibre és brutal. Però el que venia a presentar avui, després d'aquesta introducció, diguéssim, als voltants, és això, que és la biografia, perquè no hi havia cap biografia, i la biografia de La tramuntana, que és la màxima obra de Llunes. Què és aquesta tramuntana? Explico segona abans, perquè així ho hem explicat. La tramuntana és una publicació que era el setmanari que surt des del 1881 fins al 1896. És suspesa durant pràcticament un any, després de la bomba del Liceu, no és l'any sencer, són 9 mesos o així, i després és tancada unes 30 vegades. Algunes de les vegades, quan la tanquen, fan una publicació alternativa que li diuen La Sardana, que és molt divertit perquè la tramuntana, els que ho fan són tipògrafs i són els millors tipògrafs del moment en què era el país. I aleshores fan molta, molta investigació, i proven tipus nous, fan imatges completament noves. La Sardana és una publicació allò superquadrada. La tenien preparada i quan prohibien la tramuntana treien la sardana. A banda, surten allà, us ballaven la sardana a la portada, sembla que feia una conya de tot, no? Però dintre del contingut, perquè va ser el mateix el de la tramuntana. I la tramuntana és una publicació que dura, durant tot aquest temps, és la publicació anarquista, gràcies, que dura més anys, durant el segle XIX, a tot l'estat. És a dir, no només dins l'àmbit català. Però és una publicació que està escrita només en català. Curiosament, no la trobeu referenciada dintre de l'Arca, que és el lloc on estan penjades la majoria de publicacions escrites en català. De fet, jo vaig fer l'aportació perquè vaig digitalitzar tot en PDF i no van acceptar-ho perquè no vaig seguir les seves normes exactament. Un dia o altre, ells acabaran fent la digitalització final de la tramuntana, però a dia d'avui se pot consultar perquè està penjada amb alguns arxius com el del Centre de Lectura de Reus. És una publicació importantíssima per diverses coses. Ja no entro dintre de la part anarquista, que també ho és.
Si la busqueu abans o Vella Catalana o coses d'aquestes, sempre diuen publicació d'humor. Bueno, sí, publicació d'humor sí, però també publicava Kropotkin i també publicava Llunes, i també publicava tota aquesta gent. Utilitzen l'amor també, però bàsicament l'humor com a arma per atacar el poder. Aquest és el tema. Però aquest humor utilitzat és només, diguéssim, la façana de la publicació. Perquè la publicació és una publicació, que ho diu moltes vegades Llunes, anarquista, oberta a tothom, i aquest té una altra característica brutal. És a dir, a la tramuntana hi escriu tot Déu. Hi ha des de poemes catalanistes, fins a poemes ateus, fins a poemes i textos també espiritistes. No entrarem en aquest tema perquè l'altre dia vindrem a maturar i després vam ets aquí. Un dia podré portar a dos marins que parlem sobre l'espiritisme. Però si per reconstruir la història de l'Associació Autònoma de Dones, doncs hi ha la tramuntana i poca cosa més. Perquè a la tramuntana hi ha un apartat on la gent fa com anuncis. Aquesta setmana farem l'assemblea de paletes del barri de Sants. Barri no, de Sants. Hi ha una cosa molt divertida de la tramuntana que passa al mateix moment a la revista en què hi ha l'agregació. Aleshores hi ha una portada brutal, que es fa una manifestació en contra de que Barcelona es mengi tots els pobles del seu voltant i a dintre hi ha un text editorial que al mateix cap de setmana els catalanistes van fer una manifestació a Barcelona en defensa del Codi Civil Català, al mateix cap de setmana. I aleshores hi ha un text de Llunes que diu: mentre aquesta colla de carcundes, de capellanots i de rucs intentaven defensar una forma d'heretar que a l'absoluta majoria dels pobres, que som els que deixem aquesta revista, ens condemna la misèria de per vida, perquè estaven defensant això amb el Codi Civil Català, nosaltres defensàvem que aquest monstre, que és Barcelona, no es mengés aquest munt de pobles que hi havia al seu voltant i que és aquí a la portada, sota un munt de gent, són dibuixos, evidentment, una fotografia en aquest moment, però que està donant, com aquesta història, n'hi ha milers més, perquè són, torno a dir-ho, 717 revistes, normalment tenen 4 pàgines, perdó, 4 no, 4, 12, però en alguns casos passen a 4 i en alguns casos, com per exemple, per celebrar l'arribada de Colón a Amèrica, els anarquistes celebraven l'arribada de Colón a Amèrica, és molt interessant veure això, perquè si no, sembla que sempre el pensament anarquista hagués sigut igual. I el defensaven a Colón, publiquen un número especial, que té 30 o 40 pàgines. Per què celebren, per exemple, que Colón arribés a Amèrica? Doncs perquè Colón es va enfrontar als reis catòlics i va mostrar que la terra era rodona davant de la ignorància dels catòlics, que deien que era plana, igual que deia l'Església en aquell moment. I per aquest fet defensaven la figura de Colón, la defensen d'una forma molt bèstia, diuen que era un científic de la pràctica. És interessant veure-ho. Jo, de fet, he estat temptat de fer de comparació d'aquest número de la tramuntana amb la lletra A, precisament, del 92, que és un número dedicat a atacar duríssimament al 92 i a l'arribada de Colón a Amèrica. Però és interessant veure com aquests 100 anys puja aquest canvi de visió. La publicació s'ha de llegir amb ulls del 1881, d'acord? Perquè si no, no s'entén. És una cosa, diguéssim, de primer, una vida bàsica, però de l'ESO, però si tu no pots llegir aquesta revista amb els ulls d'avui, hi ha gent que ho fa, i aleshores comença a dir, és que Llunes era no sé què, Llunes era la persona del seu moment, al seu moment en els més avançats que hi havia, però evidentment, si el mirem amb ulls ara, no té res a veure amb allò que estava proposant ell en aquell moment. El Facebook es va muntar un debat sobre això, que realment, ostres, patètic. Sí, que una miqueta relativistes. Aquí apareix una... Per exemple, Llunes escriu un poema que diu: el borsí es gitaneja com a cap altre lloc. I a partir d'aquesta paraula gitanejar, que evidentment la paraula que avui no utilitzaria, però que en aquell moment era la paraula més que popular, és a dir, jo crec que no hi havia ningú que no la digués, i això volia dir robar directament. De fet, el diccionari del llenguatge popular de Barcelona, que fa... no sé com el que ho va fer, però va treure a partir de les obres del Vila Mitjana, perdó, del Vall Mitjana, Juli Vall Mitjana, apareixen un munt de paraules d'aquestes. Clar, si tu ho lleguessis amb ulls del 2022 i dius que Llunes era un racista perquè utilitzava aquesta paraula, doncs digues, si la societat catalana era tota racista, que ho era,
que, però no pots assenyalar una persona perquè escrivia aquesta paraula. És igual, no hi trobo això perquè ens quedaria aquí enganxat. Hi ha una altra imatge que aquí surt, per exemple, un torero. Vols que vagi passant? Sí, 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 perquè si ho veureu, aneu bé. Perquè la tramuntana, que és això que tenim al darrere, entre altres coses, hi ha 125 imatges. Compteu 717 del que d'allò. La tramuntana és la primera publicació a on es fan caricatures. I això també és importantíssim. Al començament, les caricatures porten un rètol aquí al davant, perquè ningú sap qui és Sagasta, per exemple. Aleshores, què fan? Li foten un lletrero aquí i ponen Sagasta. Com fa tres números que surt aquell personatge dibuixat, doncs passen a utilitzar-lo perquè tothom sap que és Sagasta. Però era una cosa completament nova en aquell moment. Aquests no són caricatures, són imatges i dibuixos. Aquí dibuixa Déu i sa mare. El que passa és que amb els dibuixants tenen una cosa que és un desastre. És que no signaven els dibuixos. Entre altres, molts dels que dibuixen aquí és gent de primera fila. Alguns, el Gal Canivell, per exemple, que era anarquista, no sé què, signa com a K. Aquest el sabem. Tira tres enrere. Tres enrere? Tres enrere. Sí, sí, anava buscant el toro, però... Més. Bueno, no és un tres o més. Bueno, aquest aquí és el Gal Canivell. Tira enrere. Ara ho trobarem. Me sembla veure. Aquest aquí és el Gal Canivell. És un dibuix brutal que defineix una mica l'anarcocol·lectivisme. És a dir, el sol de la igualtat arriba a 1 de maig, 1 de maig era un dia de guerra total. És a dir, això que vam agradar una manifestació no era així. De fet, hi ha mil poemes dient aquest 1 de maig els burgesos han marxat de Barcelona perquè sabien que els anem a cremar a casa seva. És una brutalitat d'allò. Pues el sol de la igualtat amb la bandera de les 8 hores, amb un cel ple de ciència, que és l'electricitat, el globus aquest que hi ha dalt, hi ha un ferrer que està destrossant a cops de mall una corona on posa privilegis, que és aquesta d'aquí, i al seu voltant, d'aquí, hi ha l'essència, l'art, la cultura, tot allò que acompanya, diguéssim, als obrers. I s'escapen corrents els capellans, els militars, la burgesia i els rics en general. Aquesta és l'explicació, aquesta imatge alegòrica apareix constantment. Però bueno, aquesta és el Canivell. Canivell, ara ja tenim la biografia que ha fet el Manuel Vicente. És una biografia que calia, perquè tota aquesta gent no sabíem res. Sabíem, bueno, algú s'havia rascat una mica, sabia que havia guanyavents, que havia Canivell, que havia no sé què. Ara, al mínim, tenim biografies de cada un d'aquests personatges. Ara sortirà, ara no, el gener, sortirà l'última de la sèrie, que és com una sèrie, això, publicats en diverses editorials, que és el Pellicer Paraire, que és un dels caps de la Internacional de Barcelona i que té una importància destacada. Bé, Llunes neix a Reus el 50 del 19 i als 10 anys la família ha de marxar de Reus perquè arriba la fam del cotó, que és una... és la conseqüència del minatge dels ports d'Estats Units d'Amèrica per part dels ports del nord, és a dir, al sud, per tal de mantenir la guerra de secessió aquesta dels blau foscos, alguns grisos, per tal de mantenir la guerra, exportaven cotó a tot el món. Els estats del nord van minar els ports del sud i aleshores van deixar d'exportar cotó. Què va passar? Pues Anglaterra tenia la Índia i altres coses i va poder anar funcionant, però tot el sistema tèxtil català que existia en aquell moment se'n va anar a la merda. I aleshores, durant 3-4 anys, fins que es va tornar a resituar tot, va haver una misèria absoluta. L'Estat i l'Ajuntament van intervenir en forns de pa, per exemple, per repartir pa i la farina. Va ser racionalitzada durant pràcticament 3 anys. I els Llunes tenien un forn de pa i se'n va anar a la misèria absoluta i aleshores se'n van anar cap a Barcelona. Van arribar a Barcelona i Llunes, amb 10 anys, se'n va anar a fer la porta a son pare amb un senyor que es deia Gonzalo, o Gonzalvet, encara no està massa clar, és igual, va ser alcalde de Barcelona, que el 1868. Ho dic perquè a vegades signa una cosa i a vegades signa l'altra. I aquest senyor tenia una impremta. I clar, això el va situar al lloc màgic per a qualsevol persona que vulgui saber coses. Perquè, primer, tots els impressors, tota la gent que treballaven en impremtes, sabien francès. Això es permetia accedir a les obres del pensament mundial. És a dir, podien llegir Proudhon, podien llegir Bakunin, podien llegir tot allò que no podien llegir ni en català ni en castellà.
I lluny és només de 10 anys, però s'anirà situant i a poc a poc anirà entrant en connexió amb tot això. Però a més, la gent que està al seu voltant, i sobretot el Gonzalo, que és el cap de la impremta, aquest és el president de l'Ateneu Català de la Classe Obrera, que és un ateneu que ha creat la burgesia per tal que els obrers més llestos sàpiguin utilitzar les màquines noves que porten de fora, l'efecte d'això. Però els obrers, que a partir del 1864-65 ja tenen al cap que a Londres s'ha creat l'AIT, ho saben, de fet enviaran un tio que es diu Sarro Magallan, és un pseudònim, es diu Marçal Angora, que és el primer obrer que, com a membre d'una cosa que es diu la Legión de Hijos del Trabajo, participa representant a Barcelona en una reunió de l'AIT. Però va ser només va com a observador, perquè encara no han entrat a l'AIT. Però ja saben que existeix. I ja han aparegut nous pensaments, perquè abans del pensament obrer, abans del 1870, el pensament obrer bàsicament és construir cooperatives, construir mútues, construir tot allò, i per ells això és la revolució. I sobretot ser membres d'un partit republicà. Vale? Però en aquest període de temps passarà una cosa que canviarà tot. 1868, revolució de setembre, i dos lleis superimportants que fan que es permeti l'associació i es permeti la premsa. És a dir, llibertat de premsa d'alguna manera. Això què fa? Fa que, de seguida, apareguin desenes i desenes i desenes de publicacions i, a banda, la gent es pugui organitzar, diguéssim, públicament amb organitzacions, en aquest cas, els obrers, organitzacions obreres específiques, que ja tenen un referent internacional, que és la Internacional LAIT, i que el que busquen és la revolució a partir d'aquells que treballen, d'aquells que tenen a les seves mans els destins de la humanitat. Llunes va creixent en tot això, té 17 anys quan hi ha la revolució del 68, al 70 entra com a secretari a l'Ateneu Català de la Classe Obrera, i a partir del 70 l'Ateneu Català de la Classe Obrera, 70 es fa el Congrés Obrer de Barcelona, però a partir del 70 l'Ateneu Català de la Classe Obrera comença a canviar radicalment. Comença a canviar el 68, però a partir del 70 ja no es fa només això, ensenyar coses així. Es fan, sobretot, organització de la Internacional i voltants. És a dir, hi haurà la seu de publicacions, com la Federació, que és la publicació de l'AIT, hi haurà organitzacions que es trobaran allà. Serà el centre de reclutament dels guies de la Diputació, que és un exèrcit, entre cometes, obrer, que organitzaran els mateixos obrers, i els republicans també, i els federals, i els internacionalistes, per enfrontar-se als carlins. Perquè els obrers pensen que els carlins, la tercera guerra carlina, que fan un aixecament amb aquest merder que hi ha a l'estat espanyol, els carlins reben el suport de l'exèrcit. Per tant, l'exèrcit està donant el suport als carlins. Per tant, els guies de la Diputació, dels quals hi ha historiat poca cosa, però crec que s'hauria d'investigar més, tenen al capdavant Baldomer Lostau, que és un senyor que havia sigut internacionalista, però el 73 era republicà federal, i aquell organitzen dos batallons i se'n van a lluitar contra els carlins. Lluna s'apunta als batallons aquests, que es recluten dintre de l'Ateneu Català de la Classe Obrera, i derroten els carlins a la batalla de Caldes, una batalla que durant tota la seva vida, de Lluna, anirà apareixent constantment, Caldes de Malavella, si aneu, la batalla està marcada al poble. És a dir, hi ha un munt de plaques que diuen en aquest carrer es van veure els carlins el dia no sé què més, en aquesta casa d'aquí quatre carlins van ser assassinats després que matessin a quatre liberals. Els liberals, en aquest cas, són els guies de la Diputació. De fet, a la història militar de Catalunya del Xavier Hernández apareix fins i tot com anaven vestits. I la bandera que portaven, que bastant curiosa, una bandera republicana, però proto-republicana, amb un munt d'estrelles al mig i tal. Bé, això passarà al 73, però prèviament, Llunes, amb 20 anys pràcticament, és el secretari de l'Ateneu. I encomana a Emili Ugas, que és un d'aquests, que després serà anarcocomunista d'aquests de ben aquí, que escrigui el primer llibre d'escola no controlat per l'Església. És un fet superimportant. Superimportant en pedagogia, perquè fins a aquell moment tots els llibres passaven a censura eclesiàstica. I el primer llibre d'escola que no passa a censura eclesiàstica es diu El Ariete Socialista Internacional. És un llibre encomanat per Llunes a l'Emili Ugas. És un llibre que és una merda pedagògica, si el llibre no em posis ara.
perquè el que recull és un, és un llibre de doctrina que canvia de Déu és Pare, Fill i Esperit Sant, doncs diu els principis de la revolució són igualtat, llibertat i fraternitat. Però s'aprenia de forma memorística. Tots els moviments rimen. Bueno, no passa res. Ells en aquell moment no havien descobert una cosa que descobriran 4 anys després, que és l'ensenyança integral, que desenvoluparà amb un orfeinat a França, un dels primers internacionalistes, l'orfeinat de Sempui, on es farà per primera vegada ensenyament, on hi ha la mateixa sala nens i nenes, on hi haurà violència contra els infants, on un munt de coses més que acabaran amb el director tancat a la presó acusat de pornografia perquè ha barrejat a la mateixa aula a nens i nenes. Això és una altra història, però això s'anomena l'ensenyança integral, que és la forma pedagògica que la Internacional pren. Però en 1873 encara no havia arribat això. Per tant, el que feien era copiar el model catòlic, publicar el llibre, canviar les frases i tenir un llibre que és una doctrina, que és la Llei Socialista Internacional. Aquest llibre és producte d'això, i la segona cosa importantíssima és que Llunes preveu i comença a sortir propaganda a tota la premsa internacionalista que el 74 hi haurà la primera escola de nenes i dones de tot el país i serà a l'Ateneu Català de la classe obrera. Per fer-ho s'adrecen als homes i els diuen «Obrero, deja que tu mujer vaya a l'escola». Ens explica directament, o sigui, si ja diguéssim això amb un llar i diguéssim que masclistes que eren? A veure, o sigui, estàvem parlant precisament a qui manava en aquell moment. I en aquell moment, evidentment, que eren masclistes perquè la societat era completament patriarcal. I s'adreçaven, en aquest cas, als homes que eren els amos perquè les dones hi haguessin també. I les nenes també. Però què va passar? Pues, ja ho sabeu, 1874 en cop d'estat, Pavia entra al Congreso de Diputados a cavall, restaura, situa al capdavant de l'estat del general Serrano i demanen que torni el rei Borbó. Isabel II havia marxat el 1868 i el que torna és l'Aquell de Nau, Alfons XII. Alfons XII, a més a més, quan arriba, amb no res, restaura el Tribunal de la Inquisició. No per cremar gent, sinó per controlar les lectures i per prohibir els textos que no passaven per la censura. Doncs bé, tot això s'acaba, tots aquests de la Internacional se'n van. Sabem que en aquest moment Llunes ha sigut maçó, perquè ho diu. Sabem que, a més, hi ha una cosa molt curiosa que vaig localitzar, que no havia trobat abans i és bastant curiós. Llunes està en una impremta, que no és la impremta aquella que havíem vist, no sabem quina és ben bé. Però la gent de la Jove Catalunya, que serà una organització catalanista radical pel seu moment, Àngel Guimerà, estan buscant una impremta per tal d'imprimir la seva publicació, que és la Gramalla, i no la troben, perquè s'ha de fer en català i ningú sap català. De fet, és molt complicat saber català sense que hi hagi normativa, perquè no n'hi havia. Però n'hi ha ningú que s'atreveixi a fer-la. I aleshores diuen, hi ha un noi que sap català i que pot ser que us ajudi a fer això. Aleshores porten la revista Llunes i el company de Guimerà, a les seves memòries, explica que van anar a veure, hi havia un tio que es deia Llunes, diu que després va ser de la Flamerada, és a dir, després va tindre altra història, diu, i ens va dir, diu, te portem els poemes escrits, i va dir, no cal, me'ls dicteu que jo composaré el dictat, composava el dictat, és a dir, sabeu com ho dic, és agafar els tipus amb unes pinces i anar tirant els tipus un darrere l'altre, mentre l'altre va dictant, evidentment a poc, si no és impossible, però és bastant bèstia això. És a dir, havia arribat a un punt d'avançament en la seva feina tan gran que era dels impressors potents com a individu dintre de Barcelona. Bé, això és bastant curiós, però bé, Llunes, 1874, cop d'estat i tot això, no torna de Caldes, se'n va, s'amaga per algun lloc, participa en una vaga de conductors de tramvies, perquè treballa com a conductors de tramvies, jo ho explico anys després, explica que al mig de la vaga no sabien què fer, van agafar un tramvia, l'han posat al pla de Palau, és a dir, a baix tot de la Rambla, i van fotre foc al tramvia, i va ser 3 dies allà al mig, i van aturar la circulació dels tramvies durant 3 dies. A banda, ell és qui redacta les reivindicacions dels tramvies. És a dir,
que la, el sindicat havia com a desaparegut, però continuava existint. El sindicat, en aquest cas, era la FRE, la Federació Regional Espanyola de l'AIT, que s'havia creat el 1870. I ell és un dels caps de la secció d'impressors, que va canviant de nom perquè tenen molta mala relació, sobretot amb una gent que està a Madrid i que no entenen el seu model. La gent que està a Madrid tenen com a cap un senyor que es diu Pablo Iglesias i que és el fundador del PSOE i de la UGT. En aquest cas, aquí està a l'Internacional i acabarà marxant a la Federació Local d'Impressors de Barcelona, de la Internacional, i acabarà fundant la UGT. Pues té molt mala relació perquè no s'acaben d'entendre. I això apareix moltíssimes vegades. Apareix, per exemple, no entenen el seu sentiment federal. És a dir, li ho he explicat moltes vegades, funcionem així perquè no pot haver algú que mani als debats. Les coses han de ser baix cap dalt. I després, a partir del pacte lliure d'associació, les coses funcionaran. Això apareix moltes vegades i el 1881 hi ha molts textos que parlen d'això, perquè hi haurà dues publicacions que nosaltres sempre ens venen com a republicanes i prou, que són la Campana de Gràcia i l'Esquella de la Torratxa, i que aquestes publicacions van durar tantíssim temps que van tindre etapes molt diferents, algunes d'elles profundament conservadores. I és divertit veure la tramuntana, la canya que li foten aquestes dues publicacions, acusant-les, per exemple, de que abans eren molt republicanes i molt federals, però que ara, perquè el rei no els cau bé, que si no acabarien sent directament seguidores de la monarquia, però que sí que els acusa de centralistes, d'autoritàries i d'altres coses. De fet, hi ha una imatge d'aquí que no trobarem ara, ves passant. Una imatge que posa la repartidora, i es veu el president del govern ensenyant en una pissarra les lletres que han de posar les dues publicacions, i a baix veu la Campana de Gràcia, la Estrella de Torratxa, copiant allò que posin a la seva premsa. Bé, Llunes s'amaga, després d'aquest episodi dels tramvies, entremís això també forma part de l'associació de l'Aliança Socialista, que és l'organització secreta de la qual formava part Bakunin, perquè aquí es crea aquesta associació, tot i que l'Associació Internacional ha desaparegut. Però com que les notícies van tan a poc i tarden anys en arribar, aquí la van crear quan a fora l'havien ja dissolt. No passa res. Ells formaven part d'aquesta associació, la creien a Manresa, de fet, i ell és un dels que en forma part, tot i que no apareix com a signants del primer manifest que es fa. Morato, a la seva memòria, explica que ell formava part de l'associació, l'Aliança de la Democràcia Socialista. S'amaga després de l'assumpte aquest dels tramvies a Vilanova, i a Vilanova intenta muntar un teatre, fracassa, demana que Víctor Balaguer l'aculli a Madrid per anar a composar una publicació que Víctor Balaguer està fent a Madrid. No sabem com va acabar, només ja tenim les cartes d'anada però no les de tornada. I finalment intenta muntar una fàbrica de sabó i també fracassa completament, ruïna. Però el 1881, que és l'any màgic, l'any que passa de tot, s'agasta, que és el president del govern d'Espanya, anar relaxant, diguéssim, la persecució de la Internacional, perquè a partir del 1974 hi ha hagut una persecució que ha durat tots aquests anys. Però el 81 la cosa s'ha rebaixat bastant. S'ha fet una nova llei de premsa, que és una llei de premsa que és igual que això que han fet l'Esquerra Republicana ahir. És a dir, és una llei de premsa que diuen que és progressista, i ell s'analitza i diu, no, progressista no. Abans el culpable era qui escrivia l'article, ara el culpable és el director del mitjà. I resulta que el nostre mitjà, que és la Tramuntana, molts dels articles els escriu el director. Han acabat i el posaran a la presó 21 vegades. Tancaran la publicació 30 o quantes vegades. Tot per delictes d'impremta, és a dir, com a conseqüència d'aquesta llei de Sagasta. Però ells pensen que aquesta llei al començament es pot arribar a favorir. Això l'ha repartit otra vegada. Aquí hi ha la Campana de Gràcia i allà l'Esquella de la Torratxa. El 1881, Farga Pellicer, que és el gran líder de l'anarquisme barceloní, un tio molt, molt potent, del qual també tenim una biografia, del Manuel Vicente, publicada fa 3 anys, Farga Pellicer rep un encàrrec, és un tipògraf, rep un encàrrec d'un senyor que és un federal republicà, que es diu Evarist Ullastres, que vol crear una publicació, perdó, una impremta nova a Barcelona. I demana al Farga Pellicer, que sap i coneix a molta gent del món de la impremta, doncs que qui podria portar. I el Farga Pellicer, no sabem ben bé si li va colar un gol, jo crec que no,
però Ferrer Pellicer recull al mateix lloc on s'imprimeix, on s'imprimeix la Tramuntana, es diu l'Acadèmia, recull tots aquests anarquistes que havien creat l'AITE al 70, més altra gent que també és, alguns són anarquistes, però que són de l'àmbit més progressista barceloní. I amb aquella impremta es publicaran les publicacions més avançades durant pràcticament 7-8 anys, fins que Evaristo Llastres mori, del moment. Entre elles, la Tramuntana. Però no només la Tramuntana, es publicarà el Diari Català, que és la gran obra d'autor del catalanisme més d'esquerres. Es publicarà el primer Avenç. Es publicarà Garibaldi, Història liberal del segle XIX, que és un llibre que totes les associacions obreres tenien i llegien perquè explicava com a diversos llocs d'Europa la gent s'havia enfrontat a l'Estat. Són dos volums. Es publiquen molts llibres molt importants al moment, però sobretot molts llibres revolucionaris, alguns també de catalanistes i republicans, federals, expeditistes. La Luz, per exemple, es publica a l'Acadèmia, i Llunes passa a publicar una publicació que es diu... Primer comença a escriure en una revista que es diu El Pontón. El Pontón, això és anterior, abans del 68, però aquesta no és seva. Ell va escriure articles i El Pontón és el nom que tenia el vaixell que portat, que on estaven tancats els presos aquí a Barcelona. Com que la presó de Reina Amàlia no hi cabia tota la gent, aleshores qui no cabia allà el posaven al port, amb un barco que es deia El Pontón. El 1868, la gent, a banda de llançar els retrats de l'Isabel II pel balcó de l'Ajuntament, se'n van al Pontón, va llegir els presos i van cremar el barco i va afonar. Aleshores, la portada del Pontón és el barco cremant. Aquesta és la publicació. Aquesta publicació és la publicació federal, i és aquesta d'aquí, veu? 29 de setembre, Libertat, i Himne de Reia, com posa l'altre. Doncs bé, periòdic més coent que un pitjor. El Pontón, que és aquesta publicació, acull els primers articles de Llunes. Aquest es publica als 70, i són poquets, però hi ha un que és molt interessant, perquè fixeu-vos que això és del 1870, el 78 a la Comuna de París. Doncs bé, 4 mesos abans de la Comuna de París, Llunes publica 2 articles cridant al poble francès que ha sigut derrotat pels nostres hongaresos, que ja que tenen les armes a la mà i s'estan retirant cap a París, quan hi arribin, agafin les armes, ataquin a l'Ajuntament i proclamin, no diu la Comuna, però hi proclamin el socialisme, que és el que utilitza ell com a paraula. Això es produirà, evidentment cap francès va llegir El Pontón, no estic dient això, però és curiós perquè França sempre apareix a les crits de Llunes com el lloc més liberal, el lloc on hi ha hagut la revolució, on hi ha hagut la Comuna de París, on hi ha hagut tots els exemples que ells segueixen. I aquest cas és bastant curiós. 10 anys després, quan estan aquí on havíem arribat abans, que és a dir, a la publicació de la Tramuntana, abans de la Tramuntana publica una cosa que es diu La Teula i el Teula Barcelonina, però dura superpoc perquè publica un article que es diu Els Reis i tanquen la publicació durant, no sé si 3 o 4 anys, per tant, que s'ha acabat, no torna a treure més. I aleshores es replanteja i comença a publicar la Tramuntana. A la Tramuntana, al començament, no hi ha massa diferència amb altres publicacions republicanes del moment. Hi publica Pitarra, Conrad Roure, tota la gent que estava dintre del costumisme, dintre dels dos corrents del segle XIX, és a dir, el renaixentista més catòlic i més no sé què, i aquest més insurgent, entre cometes, més republicà, més del català que ara es parla, més de cagar-se amb tot i en riure-se sobretot encara més de tot, doncs tiren cap a aquesta segona banda. Per tant, molt semblant a la Campana de Gràcia i l'Esquella de la Torratxa. Però a poc van introduint-se textos que van veient que la revista va canviant. No sabem si el projecte Llunes al començament era precisament ja fer una publicació que fos anarquista o bé el canvi es va anar produint a poc. Ell no és director del començament. És un coordinador de la revista, però la revista no és seva. És de l'Evaristo Llastres, del propietari de la impremta. Però a poc, cada vegada hi ha més textos que veus que no són directament de riure ni res. De fet, als primers números ja hi ha textos polítics per tot arreu. El pregó de la revista és brutal.
Llunes és teòric de la literatura, sobretot pel pregó de la revista, i perquè participarà organitzant-ho el primer certamen socialista i el segon certamen socialista, que són uns antijocs florals, per dir-ho així, de les esquerres generals, primer del país, però després de tot arreu, perquè participarà gent de Portugal, de França, de tot arreu. Neixen com a conseqüència de que Llunes presenta una composició, el títol, evidentment, no podia participar als florals, però que es deia Objetivos y aspiraciones de la Federación de Trabajadores de la Región Española. ¿Vale? Això ho presenta els jocs florals que munten a Reus, i els jocs florals aquells de Reus diuen, home, però si aquí no hi ha ni Déu, ni pàtria, ni amor. No, això no lliga. I en quant diu, bé, pues, si en un certamen literari no s'admet la defensa dels interessos de la classe obrera, en farem un que serà el nostre. I aquest el nostre que fan és el certamen socialista, que són importantíssims. El primer i el primer més anarcocol·lectivista, el segon més anarcocomunista. El segon, per exemple, es fa un concurs per triar l'himne anarquista. No us penseu que va caure del cel. És a dir, fa un concurs i el guany un tio es diu Rafael Carratalà, que es diu Hijos del Pueblo. I es toca Hijos del Pueblo com a himne anarquista a partir d'aquell dia. Igual que els Segadors, que també és conseqüència d'un concurs del 1900, que guanya un col·lega de Llunes, que és Emili Guanyavents. El que passa és que era anarquista, en aquell moment el 1900 ja no era, però és igual, com que tothom sabia que havia sigut anarquista, molt anarquista, no una mica, és a dir, aquest tio es passava divendres, sabte i diumenge fent recitals de poesia anarquista per tots els centres obrers, per totes les escoles racionalistes, per tot arreu, tothom sabia qui era Emili Guanyavents, doncs quan va guanyar la revista La Bandera Catalana, que és la revista de dretes, conservadora, va fer un concurs, se van presentar diversa gent, Sals Gomis també, aquest altre amic de Llunes, va guanyar Emili Guanyavents i no li van donar el premi. Va haver d'esperar uns anys que generés un conflicte amb una de les cantades dels Segadors, en què va haver una intervenció fins i tot militar, i tant que la gent que estava cantant la cançó, per tal de que la cançó passés a ser considerada, no himne, que no va ser considerat com himne, sinó una cançó que representava d'alguna manera el catalanisme. Veient que era massa dura. Bé, Llunes va el 1881, publica La Tramuntana, però a més participa en una òpera que es diu La Cova dels Orbs, és cantant d'òpera, i és curiós perquè el seu mestre era un senyor que té molta relació amb tot el seu pensament. Era Ansel Clavé. Ansel Clavé feia classes de cant a l'Ateneu Català de la classe obrera. I per això veurem que moltes vegades cita els utòpics, que ell no els diu utòpics, evidentment, que són els pensadors, perdó, els pensadors, els obrers que seguien les doctrines de Tien Cabet, els icarians, d'acord? Aquells que defensaven que calia construir un món perfecte, sense classes, sense violències, sense exèrcit, a algun lloc lluny d'aquí, i els van acabar construint, a Texas. Va ser un desastre absolut perquè els van vendre un desert. I aleshores van anar a conrear el desert i van morir l'absoluta majoria de la gent. Eren obrers bàsicament francesos i barcelonins. Per això aquí teniu el barri aquest de la Nova Icària. Pasqual Maragall, que era molt intel·ligent, va agafar-li a fotre Nova Icària al lloc on hi havia els icarians de Barcelona. I és a dir, on està això? El Poble Nou, no? Sí. Però allà, el barri on hi havia tots els icarians. El senyor Benigliot té una novel·la. Icària. És molt divertida. És molt divertida, però fixa't que no tenim cap estudi sobre aquesta gent. O sigui, tenim una novel·la i tenim també uns textos que van aparèixer als anys 70, que va publicar en Quaderns d'Alliberament, que recull alguns articles d'aquest text, però no se sap massa cosa. De tant en tant apareix un article sobre el Narcís Montoriol, que no parla només del submarí, sinó que parla d'aquest rei que hi ha, o del mateix d'allò, el rei Clavé, que se'n parla de Clavé com a cantant i com a creador dels cors de Clavé, aquest rei que hi ha, que era socialista i que hi ha, i no tenim... Bé, també rei que hi ha el que va fer l'ordenació barcelonina de l'espai tal com la teniu aquí. Cerdà era icarià i per això va fer aquesta ordenació de la ciutat. L'ordenació que fa d'allò és una ordenació amb illes de cases que al seu interior tenen... Bé, això era el projecte. Al seu interior tenien un jardí per a tota la comunitat, no podia tindre més de 3 pisos, els voltants dels edificis havien de ser jardins perquè la gent... Això no va ser, però el traç de la ciutat així és una ciutat icariana, completament. Bé, tots aquests icarians, ells els tenen com a referents, ho tenen clar que van ser els seus antecessors,
I bueno, ella estrena l'òpera aquesta de la Cova dels Orcs, que és un desastre, i un escandal malament, se suposa, perquè la crítica que fan és molt dura. Ell és un cantant de segones, no fa ni tenor, ni baríton, ni res de dir, és un cantant que està al darrere. Però passa el 81 també. Però és que a més passa a ser secretari general o el cap visible de la FETRE, que és el nou sindicat que han creat, la Federació de Treballadors de la Regió Espanyola. L'AIT s'ha desmuntat en dos, i està penant per tot arreu, i aquí els que venen de la part anarquista creen la FETRE. No té referent internacional, és a dir, ells diuen que són de la internacional, però no són ells, no tenen cap referent internacional fora. Però aquest sindicat creixerà d'una forma brutal durant 3 anys, després se n'hi va la merda tot. Però durant aquests 3 anys creixerà d'una forma brutal i faran unes vagues que aconseguiran coses d'aquestes impensables. Per exemple, el seu sindicat, que es diu Unió de Noògrafos. És una paraula, s'inventen moltes paraules. En aquest moment hi ha una colla que s'inventa la paraula acràcia. La paraula acràcia no és grega, La van crear aquí a Barcelona uns anarquistes que van dir la paraula anarquia està molt gastada, tothom ja l'associa amb violència i no sé què, anem a fer una revista de pensament que es dirà acràcia. I a més a més expliquen què vol dir això de cràcia. Diu, bueno, no vol dir res, però la A en grec nega i cràcia vol dir poder. Doncs la negació del poder li podrem acràcia. Vale? Noògraf és una paraula també que s'inventen. I diuen que són tots aquells que treballen amb el pensament. Des d'un que escriu, fins a un que imprimeix, fins a un que reparteix. Tots aquests formen els noògraf. I aquest sindicat, que és aquest d'aquí, que és de la busca de la publicació, fixeu-vos, Revista de Ciències Sociològiques. Ciència sociològica, una de les paraules que utilitzen els anarquistes molt per explicar-se en aquell moment. Doncs bé, els noògrafs aquests fan una vaga d'impressors aquí a Barcelona i aconsegueixen una pujada de sou del 20-40%. Una vaga que dura 3 setmanes i que expliquen que creuen un munt d'imprentes i que van a saco. Però una vaga ben feta, que la guanyen, i aleshores la pujada és brutal. I demanen una cosa, que ara és impensable, i abans que jo com a llibre, hòstia, això... Demanen l'afiliació obligatòria a tots els treballadors d'arts gràfiques dintre del sindicat. Això no us hi dona. Per què demanen això? Ho expliquen molt bé. Expliquen per què. Diu, perquè a dia d'avui, si un està afiliat, l'empresari, quan un sap, el fa fora. Si estem tots afiliats per obligació, no es farà fora, perquè no farà fora tota la plantilla. No, clar, l'afiliació és una mica allò, rocambolesca, però curiosa, perquè hi ha només 3 reivindicacions, i una és aquesta. Aquesta és l'única que no aconsegueixen, les altres sí. Reducció de jornada i ampliació això del 20-20% de jornal. Bé, tot això funciona. Aquí tenim un conflicte molt dur entre Llunes, que està a la Comissió Federal de l'Organització de la FETRE, i anarcocomunistes, sobretot andalusos, que donen suport a la Mano Negra, que és aquesta organització o no organització, però com a mínim hi ha uns acusats, que o s'inventa o no s'inventa. A l'altra banda és curiós perquè hi ha dos articles de Lluna sobre la Mano Negra que jo crec que ha tingut una polèmica sobre això per xarxes, no? Hi havia un article que deia que Lluna havia denunciat els de la Mano Negra i no sé què. Lluna fa un article defensant els de la Mano Negra a Sarro, al començament dient que sí, però després, quan arriba el judici i quan el judici, per exemple, els que estan defensant a la Mano Negra a Andalusia diuen que defensen els seus mètodes de violència, encara que els que acusen de ser de la Mano Negra diuen que no ho són, perquè el judici van dir això, o sigui, el judici no, mai van dir, ei, que no sigui un altre tu, que no els queda allò. Doncs en aquest moment hi ha un trencament brutal i una part de la FETRE condemna a tot el Consell Federal a mort, perquè no han donat suport als membres de la Mano Negra que han sigut jutjats. És a dir, fan una reunió i els condemnen a mort. I aleshores, molts d'aquests, això ho fareu, i treballareu, i Llunes no se'n va en aquell moment, però es comença a distanciar. De fet, l'organització s'acabarà, o sigui, s'acabarà. 3 anys després encara que s'hagi fet de res, però havia arribat a tenir uns... al voltant... Hi ha dades molt confuses perquè no tenim dades d'afiliació, però les dades que manejava Termes, són tant 80.000 afiliats, és una barbaritat absoluta, en tot l'estat, i que això generava, clar, hi havia milers de persones afiliades, això era moltíssima gent. Són unes dades que s'han d'hivernar perquè podem dir, bueno, Termes va dir això i s'ha acabat el tema, perquè no tenim la nostra pensió d'on va treure les dades, primer, perquè no ho diu, i segon, perquè ningú més, diguéssim, ha investigat això, perquè no existeixen les fides d'afiliació ni res de tot això. La FETRE acabarà desapareixent, no 50 anys després, sinó
immediatament, perquè 3 anys després l'organització està tan barallada, ha marxat tanta gent i molts dels que van impulsar el 81 ja no hi són, que a poc va desapareixent i es va sent substituïda per altres organitzacions que, sobretot el 1890, ja seran majoritàriament, una mica abans ja n'hi ha molts, però a partir del 1890 seran majoritàriament anarcocomunistes. La diferència entre uns i altres, no l'explico ara, però bueno, uns són els col·lectivistes, defensen la propietat col·lectiva dels mitjans de producció, però en canvi admeten que hi ha propietat privada amb allò que no són mitjans de producció. Els anarcocomunistes no, els segons defensen les teories de Kropotkin i de Malatesta, els primers defensen els ideals de Proudhon i Bakunin, els col·lectivistes defensen més la creació del sindicat i l'extensió del sindicat, els altres defensen més l'acció revolucionària individual. Hi ha un enfrontament entre uns i altres, que com passa sovint a l'anarquisme, no? Doncs, genera que es peti tot per tot arreu. Entremig d'aquest moment comença a haver-hi atemptats ja molt importants, els primers la plaça Reial, on és curiós seguir els atemptats a partir de la tramuntana, perquè la tramuntana és antiatemptats completament, és a dir, està radicalment en contra de l'utilització de la violència selectiva. Són revolucionaris, defensen la revolució, però no defensen en cap moment l'atac d'allò. Però encara passen coses curioses, com que quan detenen la primera gent de la plaça Real, que és el primer atemptat que surt així en portada, i els tanquen a la presó, ells fan una recolecta de diners perquè mentre estan a la presó tinguin diners per sobreviure. Quan hi ha la bomba al Liceu, fan una col·lecta de diners que recullen moltíssims diners per la família del Santiago Salvador. És a dir, que tot i que ataquen directament el fet de que, de fet, hi ha moltes imatges que on surt això, perquè és un tema de la part final de la revista que apareix moltes vegades. Paral·lelament, Llunes va publicant els seus textos, i els seus textos a poc van tenint importància, tanta importància que l'Ateneu Barcelonès convida, amb una sèrie de debats que munten, l'Ateneu Barcelonès, tots els projectes de la ciutat, munten un debat sobre socialisme. I el debat és molt terrible, perquè el debat diu tot allò de desastrós que és el socialisme. El debat és aquest, eh? Han acabat Llunes que un text aquí dient, home, si és un debat, hi ha d'haver d'altra part. I conviden a les unitats obreres de Barcelona que envien dos representants del Renault Barcelonès a parlar sobre aquest tema. I envien el Sant Lorenzo i el Josep Llunes. I comença un debat que dura moltes setmanes, que acaba a hòsties. L'últim debat, l'últim dia que estan debatent, hi ha un moment, bueno, sempre passa el mateix. Les hòsties no venen per la banda obrera ni res d'això. Les hòsties venen perquè són uns irreverents total, sobretot Llunes. Llunes el tanquen sempre a la presó per atacar la Mare de Déu, per atacar la virginitat de Maria, per atacar l'existència de Déu, per atacar tot això. Perquè, bueno, se'n fot. No és que només ho ataqui, sinó que se'n fot molt. I això és un dibuix d'aquests de quan el tanquen a la presó, fan això perquè la gent recull diners, són Llunes a la presó. Que és bastant curiós, perquè hi ha un munt de números que surt d'això, perquè clar, el tanquen constantment, l'estan tancant. No només el tanquen, sinó que a més, segons ell, un altre sindicat organitza un atemptat contra ell. L'altre sindicat és les Tres Classes de Vapor, que havia sigut un sindicat obrer, però que quan la Internacional va créixer, les Tres Classes de Vapor va anar baixant i va acabar convertint en una cosa molt residual. El seu cap, és a dir, és divertit llegir aquests llibres, aquesta època, perquè trobes el Pablo Iglesias, i el cap de les Tres Classes de Vapor és de Josep Pàmies. I Josep Pàmies aquest és atacat d'una forma duríssima per Llunes, perquè Pàmies, el Llunes diu que és, bueno, l'insulta directament, constantment. I aleshores Llunes fa una portada de la Tramuntana on explica la biografia del Pàmies aquest, que és una cosa vomitiva absolutament. I al final l'acusa de ser confident policial. I unes setmanes després apareixen unes senyores, que són tres, també senyores de color negre, s'apropen a la casa de Llunes i quan surt el peguen a cops de barres de ferro fins que pràcticament el maten. Els ajuda un home que al marxar li cau un revòlver
i l'ajuden una gent d'una farmàcia i el porten. Es passarà com a 6 mesos convalescent, perquè no obren el cap i està molt fet pols, i les unitats obreres de Barcelona recullen diners i l'envien a Caldes de Malavella amb un dels allò dels santuaris, dels balnearis, amb un balneari que no existeix ja, perquè ven a Caldes, que és un balneari que era una cooperativa. Hi ha balnearis que bàsicament eren per però hi ha un balneari que era una cooperativa que era on anava gent obrera, republicans i d'allò, quan estaven fotuts, com que hospitals pràcticament no existien, doncs anaven al balneari. Lluna se'n va allà i es va recuperar. Aquest serà una de les causes que diran que portarà la seva mort després, l'atemptat aquest, i després se'l tanquen permanentment a la presó, i està molt temps a la presó. I la presó és Reina Amàlia amb unes condicions brutals, perquè ho explica, és a dir, explica com està tancat dintre la presó i explica doncs, que el menjar sempre està mig podrit, que està tothom superapretat, no s'hi cap. Llunàs va desenvolupant diverses malalties. La malaltia principal serà a partir del 1896. El 1896 amb ell el tancaran. Bueno, això és molt divertit. És que ens parlaríem a cada una de les imatges. Això és un míting que munta ell, perquè els anarquistes van ser aquells assassinats a Chicago. Però els primers que van convocar una manifestació en record dels màrtirs de Chicago no van ser anarquistes, van ser socialistes francesos. I els anarquistes d'aquí, el primer any, no es van apuntar. En cap Llunes va dir que per què no, i ell va muntar un míting. Sol, és a dir, va votar amb novedades, va fer aquest míting, com aquí veieu, i això és la policia secreta que d'allò, i la Guàrdia Civil que està vigilant, tot això. I el míting va ser un èxit brutal. L'any següent ja no va haver míting, l'any següent ja va haver hòsties a saco, perquè encara se va convocar una vaga el dia 1 de maig, i aquí sí que van convocar els anarquistes. Ell en aquest moment tenia importància, però a poc a poc la seva figura anava sent menjada pels nous mètodes, que en aquest cas eren mètodes molt més violents. Ell defensa sempre la instrucció, la seva defensa bàsica del pensament anarquista és molt, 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 molt semblant a la de Salvador Seguí. Ja ho he dit algunes vegades, però ho he explicat aquí quan vam presentar la biografia de Seguí, que el pensament de Seguí, si no agafa de Llunes i agafa d'altres, però de Llunes també, i aquesta part, és a dir, el sindicat és qui construirà la revolució econòmica, però aquesta revolució econòmica no pot existir sense una revolució cultural que comporta que el sindicat hagi d'obrir escoles racionalistes, hagi de construir tota una cultura diferent. De fet, el míting que fa a la inauguració del certamen socialista, que també està recollit a l'altre llibre que no he portat perquè no en tinc cap, és un text brutal perquè explica, és un text que va dirigit als obrers de la intel·ligència i els diu que si vosaltres no veniu a nosaltres, que som els altres obrers, i acabeu, tal com esteu fent ara, produint obres només per a la burgesia, per divertir-se, tingueu clar que el món de la revolució que ve no es tindrà en compte. I que nosaltres ja estem construint tot allò que substituirà el vell món. El vell món és el vostre i el de la burgesia. Tenim temps encara de fer aquest canvi, i si no el feu, allà vosaltres. És com una espècie d'amenaça. I és curiós, perquè després és el que va fent, perquè acabarà doncs, publicant la revista, acabarà publicant llibres, acabarà publicant poemes i sobretot acabarà atraient a un grup importantíssim de quantitat de poetes que acabaran fent poesia obrerista, que és el nom que ell posa a la literatura que ell proposa. Es diu literatura obrerista, que és l'etiqueta, per dir-ho així. Aquesta literatura obrerista és curiós perquè la Frederica Montseny, quan inauguren la novel·la ideal, fan un text i a la revista Blanca diuen seguint la proposta d'aquell que defensava la dinamita de cervell, que és una altra de les coses de Llunes, dinamita de cervell és com ella anomena la cultura. Diu, aquell que defensava la dinamita de cervell, avui inaugurem una col·lecció de literatura obrerista. És una cita total en Llunes. De fet, la Frederica Montseny va anar a la inauguració del seu carrer, de la Frederica Montseny, a Reus. I la xerrada que va fer va ser sobre Llunes. La Frederica Montseny ja venia de l'exili, li van dedicar un carrer a Reus, va anar allà i li van donar un micro i aleshores va estar una hora parlant de Llunes perquè coneixia moltíssim tota la seva producció, va explicar qui era i va dir
Per tant, el carrer l'heu de dedicar a Josep Llunes. Va tardar 30 anys, però ara a Reus ja hi ha un carrer dedicat a Llunes. Bé, el 1896 hi ha la bomba de canvis nous, i aquesta bomba ho canvia tot radicalment. Una bomba que té com a conseqüència la detenció d'entre 400 i 600 persones, totes elles públiques, és a dir, no era cap d'aquests que tirava bombes, els que van detindre. A la Xeri potser sí, que aquest va dir que sí, que havia sigut un dels que va participar, però tota la resta de gent, si mirem el text de l'Antoni Dalmau, l'Antoni Dalmau fa un llibre que és El procés de Montjuïc, a dintre hi ha el text que envia el governador civil a la policia, li diu: detingueu a totes les persones que han escrit un article els últims anys a tota la premsa obrera, lliurepensadora, republicana, i no sé què. I detenen 600 persones i les torturen a totes. I les torturen sistemàticament. Els que poden pagar-se l'exili se'n van a l'exili, els que no es poden pagar l'exili es queden aquí. A Llunes el torturen al Cero, que és un pou de gel que ho tiren la gent i si sobreviuen els treuen o no. Tarda una setmana a sortir. També en aquell article que havíem comentat abans hi ha una acusació dient: això és que va fer de confident de la policia. Bueno, clar, jo quan se fa una afirmació d'aquest tipus, és un article d'ara això, quan fan una afirmació d'aquest tipus has de tenir alguna font documental per dir-ho, perquè vol dir no, i a més va matar a Kennedy. Però si no, és un article absurd, no sé si coneixeu aquest article, tampoc no vull citar-lo massa, però és igual, si el busqueu el trobareu, hi ha un article que es dedica, diguéssim, a qualificar el de confident policial, per aquest fet que acabo d'explicar ara, que aquest fet, o sigui, dels 600 que van entrar, va haver com a 200 que van sortir, no va haver 200 confidents policials, és igual. Jo crec que quan se fa una afirmació així, des de la contemporaneïtat, o dones alguna dada, o el que estàs fent és una cosa molt estranya, que és entre barreja d'acusació ahistòrica, sense proves ni res, d'un fet que va passar fa 120 anys. No ho sé, és igual. No entrem aquí, tot i que penso que un dia haurà d'haver un debat sobre aquest tema, perquè avui busques Llunes i apareix aquest article i fas cap i deixes allò i sembla que que no sigui un país de zombis, no? Que el tio aquest que és aquí matant, no, però posant gent, és igual. Ha explicat això perquè existeix, perquè és important. Déu-n'hi-do, perquè si no, ens quedem a d'allò. Però clar, tu no pots fer una acusació d'aquest tipus sense ni un punyetero, ni una punyetera prova. O sigui, no sé, és que és igual. En tot cas, el 96 és detingut, si vas passant, apareix la portada de Tramuntana, perquè ell fa una portada dedicada a la bomba de canvis nous, on explica que... Segueixo cap endavant? No està bé, perquè ells estan ordenats. Però bé, és igual, és una portada de Tramuntana que no surt lletra. Ell diu que amb llàgrimes als ulls ha vist com havien matat a diversa... La bomba sabeu que la tiren a la processó, però no la tiren al bisbe, ni a l'alcalde, ni al governador civil, ni al cap militar de Catalunya. La tiren a la cua, a les pobres. En cap diu, ell diu, si aquesta bomba l'ha tirat un anarquista, és que aquest anarquista no és anarquista. Ara bé, si insisteix a ser anarquista, jo renuncio amb aquesta paraula i ja se la podeu quedar. És un text duríssim, i en aquest mateix número de l'altres. És aquest d'aquí, és aquest d'aquí. Amb llàgrimes als ulls d'indignació, m'he sentit des del fons del cor que sortint dels propis ulls. Comença a escriure el número d'aquesta setmana, baix la dolorosa i terrible impressió del monstruós atemptat de diumenge darrer. Una mà criminal que no pot obeir més que el cervell d'un boig sembrà la mort i la desolació entre el públic de Barcelona que havia acudit a veure una manifestació catòlica, fent víctimes de les seves salvatjades, indefenses dones, innocents criatures i pobrets vells. Si l'autor o autors de l'edat recognant fets pretenen encobrir sabogeria o vilesa baix la capa d'unes idees que ni entenen, ni practiquen, ni coneixen, ni estudien, sàpiguen ni entenguin que els honrats partidaris d'elles els escupen a la cara per tornar-los l'agravi d'ells rebut al voler, d'aquell mode de destruir l'humanitat de que tots formen part integrant. És un text duríssim. Aquest mateix número, quan tomes al darrere, hi ha una nota a baix que posa: a les 3 del matí el director d'aquesta publicació ha estat detingut i ha anat cap al castell de Montjuïc. I aquí s'acaba la Tramuntana. O sigui, 17 anys de la publicació, no va sortir mai més, i una es va deixar la seva militància... Bueno, això és el que surt aquí. I una es va deixar la seva militància i se'n va anar. Fa unes 4 setmanes, això és igual, ho explico perquè fa gràcia, fa 4 setmanes em va passar una revista anarquista de Gavà, ara no recordo el nom, però bueno, vaig descarregar tota sencera, hi ha uns 20 números, que és una... és que no es diu el Vendaval, La Tronada es diu, La Tronada. És una publicació que surt el 1903. I jo m'he dit,
tots els textos de Llunes públics i l'estil és total. Jo no crec que ell ho fes, igual sí, vés a saber. Però que no puc afirmar-ho totalment, però l'estil és Llunes total. A més, totes les seccions de la revista és com si fessin una... Aquí, per exemple, hi ha una que es diu Ventades, allà es diu Búfal ben fort. Això no pot afirmar si no tens la constatació última, i no la tenim. Vale? Però és curiós, és una conseqüència de tramuntana, està claríssim. Una conseqüència, la tramuntana, de fet, plega el 1896, i del 1896 fins al 1905, que mor Llunes, surt tres vegades, no la fa ell. La fa altra gent que després seran, en aquell moment són molt joves, però acabaran sent els que, d'alguna manera, seguiran una mica la seva forma de procedir. Aquest anarquisme, a vegades, fins i tot catalanista. De fet, seran més catalanistes que no pas Llunes, els que seguiran la tramuntana. Entre ells hi haurà Felip Cortiella, que farà una tramuntana. Joan Usson, que serà un senyor que acabarà fent l'Avení, una publicació modernista, anarquista i catalanista. Que, ciclista no, també rimaria, però són aquestes tres coses. Aquesta publicació surt durant molt poc temps, però també és gent que ve d'aquesta part de la tramuntana. Llunes, però, el que fa és publicar uns números d'una revista que es diu Barcelona Esport, perquè Llunes era esportista, com ho he dit. De fet, feia demostracions d'esport al torrent de la Barceloneta i, a més, feia demostracions de velocípeds. És una de les primeres persones que es llança amb bicicleta d'aquella de la roda rosa, ram la vall, fins a baix de tot, no sé qui els parava a baix, perquè no hi havia frens, vull dir. Però és un dels primers que fa això i fa també demostracions de gimnàsia a baix del torrent. Això quan té 20 anys o així, eh? Però passa a fer premsa i passa a fer premsa esportiva. Una premsa esportiva que no existia. És una premsa de quatre esports, una cosa així, molt poca cosa. I l'últim número d'aquesta revista anuncia que se'n va fer un viatge per problemes familiars a Amèrica. No se sap què passarà. Sí que sabem que el 1901 està a Barcelona perquè li traspassen una altra revista que es diu Los Deportes. Aquesta serà importantíssima. De fet, és la primera publicació d'esports, com avui els entenem. Quan es parla de premsa esportiva, la primera publicació va ser Los Deportes. Ell no la crea, però sí que quan l'agafa ell es transforma radicalment i es converteix en la publicació d'esports més important de tot l'estat. Se fa en castellà, és setmanari, està tota penjada a l'arca, la podeu mirar. De fet, aquí hi ha una portada, però és la portada de quan ell mor. I Los Deportes és la publicació d'esports que, per exemple, anunciarà el naixement del Barça. És a dir, hi ha un senyor, aquí és la portada dels Deportes, i treia de tot, eh? És una publicació que llegeix gent que té pasta, perquè la gent pobra no feia esport, vale? Tot i així, ell defensa l'esport com a forma de millora, com a forma de que no utilitza la frase aquella de mens sana in corpore sano, però és el que diu constantment. A més, hi ha un article seu, que és l'únic que vaig trobar de tots els números dels Deportes que ell dirigeix, que està signat, que diu Nuevos Deportes en Barcelona. I en acabat parla de dos esports nous que han arribat a Barcelona. Sabeu quins són? El futbol? No. És la fotografia i la fonografia. Perquè diu fins ara hi havia càmeres fotogràfiques, però ara són molt cares, però hi ha una botiga, perquè abans les càmeres portaven de França. I ara hi ha una botiga de càmeres que es fan aquí. I per tant, ara tothom pot participar d'aquest nou esport que és la fotografia. I el mateix article, a mig article, a part de baix, diu i a més, al Passeig de Gràcia s'ha obert una botiga que venen, no importen fonògrafs, sinó que venen fonògrafs fets aquí. Per tant, a partir d'ara, la gent d'aquí podrà fer esport escoltant música a casa. Això és així, perquè jo sempre m'he preguntat què té a veure, per exemple, el ciclisme amb els CACs. No, tots són esports. De fet, ara hem posat dos dels esports nous a les Olimpiades, que no sé ni què són. La paraula esport, diguéssim, s'està construint en aquell moment. I aleshores, com s'està construint, doncs ara que no té això, i ells pensen que és esport, i dic, fotin esport. El del futbol surten moltes coses, però és un esport completament incipient en aquell moment. En cap, la nota del camper és molt petitona, i no hi ha que dir això, és
una crida a tot el que estan a Barcelona i que coneixin aquest esport, perquè la gent no coneix esport més ni res, i que es vagin a trobar per tal de fer una associació de futbol que porta el nom de la ciutat. Bé, el 1905 Lluna es mor, i mor, fa un número especial dedicat a la seva memòria, i és un número especial bastant curiós, perquè ha sigut un munt de gent que s'ha separat molt ja de Llunes, molts han deixat ja el moviment obrer, molts han deixat tot això que tenia com a conseqüències. Tira la pedra enrere, perquè aquí hi ha una cosa que també... Enrere, eh? Sí, aquestes imatges de Llunes que hi ha aquí. Quan va començar tot això, és a dir, aquesta investigació que us he explicat, s'ha estirat endavant, més o menys. Quan va començar això, de Llunes només hi havia una fotografia. No passa res que no hi hagi fotografia, però tothom té al cap una imatge de Max, per exemple, no? Una que és anterior, o una imatge d'Engels, o una imatge de Bakunin. L'única foto que hi havia era aquesta d'aquí. En acabat, quan vam començar la investigació, això és una cosa divertida, a mi em diverteix una mica veure-ho perquè passa, avança. Això és un amic meu que és dibuixant, que li havia passat un dia al d'allò, i el tio va fer així quatre d'allò, la imatge aquesta que és la mateixa. Aquest és un dibuixant de València, que li havia passat també la imatge i la va reconstruir amb un voltant que es va inventar ell directament. Aquest d'aquí és el mateix d'abans, que va voler fer un quadre així ampliable cap a gran. Aquest d'aquí és un dissenyador de Colòmbia, és una cosa més flipant de totes. Un dia em va arribar un correu que deia: hola, he après a escriure i llegir català llegint la teva tesi doctoral. Sí, és una cosa molt rara, eh? I he fet aquest dibuix. És un dissenyador de Colòmbia, de Bogotà, que es diu Lluc Roent, i que no parla mai en català. Llegeix en català i escriu en català, i no és conya això, perquè es va llegir la meva adreça, i diu més. És un tio que bastant flipat, i va fer aquesta imatge. En acabat, ell exposa, fa cartellisme, i exposa a tot el món. I en acabat, és divertit perquè de tant en tant m'han enviat el quadre aquest de Llunes, que aquí a Barcelona va ser molt curiós perquè van fer una impressió d'això a un festival de cartellisme i van enganxar Llunes per molts llocs. Però un dels llocs que van enganxar va ser davant de la casa del Manuel Vicente, que és l'altre investigador que ha investigat sobre Llunes. I el Manuel Vicente m'ha explicat que un matí surt de casa i es troba allà amb quadres de Llunes penjats a la... Això ho enganxen amb parets normals, eh? I va dir, algú ha fet una broma. No, perquè dius, què fot això aquí? Total que no era cap broma, és a dir, havíem fet un festival aquí i el que fan després amb els cartells és enganxar-los per allò. I aquest és el cartell de Lluc Roent, que també ha estat a Londres, a Berlín i a molts altres llocs, i és curiós perquè la imatge és aquesta... Tot això s'ha creat per ella, o sigui, la imatge és la del mig i la resta... I també va posar Unió d'Enògraf perquè va veure que el sindicat on participava. Tira't ja. Això és la Nerea Borrell, que és una dissenyadora de pop, feia portades de discos de grups de pop d'aquí a Barcelona, bàsicament. Després va estar a Can Batlló, amb altres grups de dissenyadors. Ara ha tornat al Priorat, i quan va tornar, jo li vaig dir, hòstia, podries fer una imatge d'allò? Vam fer aquesta imatge, que és la imatge que surt a la portada, que és una imatge que és, com veiem, una imatge que ha perdut, diguéssim, la fotografia, que ha portat en un dibuix, i em sembla que no hi ha cap més, no? Tira. Bé, aquesta és la imatge de la Nerea, que també... I aquesta és una imatge que va trobar el Manuel Vicente, perquè això és a la part final de la vida de Llunes, amb una excursió que fan l'Associació d'Excursionistes de Catalunya, l'Associació d'Excursionistes de Catalunya, veieu com està gras i d'allò, una de les coses que això mor, i una de les coses que expliquen per què mor, és perquè va començar a fer retenció, bueno, no ho diu així, però diu unes paraules que van anar buscant un metge perquè expliqués què volia dir jo, i era que retenia molts líquids perquè tenia molts problemes de circulació, de com a conseqüència, els articles expliquen, de les tortures patides a Montjuïc i sobretot de l'atemptat que va tindre al d'allò que li va ocasionar problemes, diguéssim, al cap. Aquesta és l'última imatge que ha sent d'ell. Aquí tenia 52 anys, que semblava bastant més gran. Aquí tenia 52 anys i és l'any abans de morir. La conseqüència... Tira. La conseqüència, després de tot això, és ben curiós perquè aquest personatge és esborrat radicalment. Bàsicament, primer,
el catalanisme no utilitzarà mai tot això. Bueno, Llunas, per exemple, és la primera persona que localitzaria que s'enfronta públicament a una autoritat espanyola pel fet que l'obliguen a parlar en castellà. Amb un míting lliure pensador a la plaça de Catalunya, on hi ha molta gent diversa, des de Amàlia Soler Domingo fins a gent que ha vingut de Madrid i no sé què, ell arriba i, com feia sempre, fa el seu discurs en català, parla de fet en català a Sevilla. O sigui, a la FTRE, ell parla al seu míting, el fa en català, i la gent aplaudeix. Si aquí voltem amb una persona que ve i parla en italià i més o menys entenem, doncs ja fa el mateix. I aleshores ell comença a parlar en català, el cap de la... Els mítings del 19, la gent estava asseguda i aleshores hi havia un representant del governador civil assegut en una taula, però ell no era en castellà. Vale? I aquest tio d'aquí diu, no, en castellano. Llunas diu que no, que ell té dret a parlar en català, que pensa parlar en català. Ell diu que no, diu, vale, pues m'assec i no penso parlar. I aleshores la gent comença a revoltar-se, acaben a hòsties, aquí veu el tiret del baix. Una setmana després, curiosament, en aquest paio l'havien expulsat de la seva feina de controlador de mítings. En clar, tenia un article enfotent-se en dir, mira, la primera vegada que aconseguim que un d'allò ho fotin fora. Diu, bueno, vol marxar per un altre tema, però és allò. Això passa 4 mesos abans de que Àngel Guimerà faci el seu discurs d'investidura de l'Ateneu Barcelonès, que és quan ell decideix parlar en català. L'Ateneu Barcelonès feia tots els actes públics en castellà, com tota la resta d'institucions, perquè, bueno, el tema... de la diglòsia és aquest, és a dir, la llengua que s'utilitza públicament sempre és una i la llengua que s'utilitza a casa és una altra. Doncs la pública, amb gent que pràcticament no sabia castellà, era el castellà. I Àngel Guimerà deixeix parlar en català i acaba hòsties, i li tenen cadires, bueno, acaba tot allò. I lluny està l'article defensant a Guimerà i el seu gran a parlar en català, ho fa la tramuntana, però l'article té una segona part que és duríssima i fa... Diu, ara bé, quan jo vaig parlar en català davant de tothom a la plaça de Catalunya, cap d'aquests que es diuen catalanistes em va donar suport. Deu ser perquè ells, com a catalanisme, entenen mantenir les normes que a l'edat mitjana els pobres ens feien callar sempre. És un text duríssim contra el catalanisme. Ell ataca molt el catalanisme perquè per ell el catalanisme és la renaixença. Després de les seves pràctiques, avui les miraríem i diríem, són catalanistes. Però això seria una explicació ahistòrica, és a dir, des del present. Al seu moment, l'utilització que ell fa de la paraula és radicalment negativa. De fet, aquí, mira, aquesta no ho és, però hi ha una portada de tramuntana que surt a baix, Bartrina. Francesc Bartrina, que és un poeta de Reus. Segueixo cap aquí? No sé on està. És igual. Surt la portada de Bartrina, per què surt Bartrina? Perquè hi ha un article duríssim contra els Jocs Florals. Perquè els Jocs Florals cada any recordava tots els poetes catalans morts. El que abans de començar se recordava no sé qui i llegia el poema seu. Recordava l'altre i es feia llegir. I l'any en què va morir Bartrina no ho van recordar. I aleshores Lluna fa un article, posen a Bartrina en la portada. Bartrina era un poeta supercientífic. Per exemple, diu... El romanticisme no existeix. Quan algú plora, és perquè l'ull genera una substància que és així, vale? Perquè és tan quadrat perquè ell se diu materialista, vale? I ateu. De fet, escriu un llibre que es diu Contra Déu i els altres. O sigui, és allò a saco. I quan mor, no el recorda. I aleshores diu, aquest senyor escrivia en català. És un senyor superreconegut dintre de les cares del país i dintre de totes les populars. Ha publicat un munt de llibres en català. Com és que no l'han recordat al començament dels Jocs Florals? Doncs perquè els Jocs Florals són una cova de capellans. Aquest atac tan dur no el fa, diguéssim, en l'aire. El fa sobre coses concretes. I quan parla de la literatura obrerista, encara més. Perquè en Cabat ja se situa en el punt que diu tots els escriptors que jo conec, o bona part d'aquests escriptors, sempre treballen per la classe que mana. Ja sabem que treballen per la classe que mana perquè és qui té els diners, però que tinguin en compte, ja ho he dit abans, que quan arribi la revolució, això no ho tindrem en compte. És a dir, o us passeu ara i passeu a escriure per la classe que està pujant, que és l'obrera, o bé, després tenen les seves conseqüències. Bé, és aquesta mica, aquesta defensa d'una forma diferent d'escriure, una forma diferent de mirar, i una forma, al cap i a la fi, federal, que ve molt del republicanisme, però en aquest cas és anarquista, i que defensa la posició de l'utilització del català en tots els àmbits, perquè és el que fa ell directament.
De fet, en aquest mapa, si marquéssim l'espai on s'hi veu la tramuntana, una altra cosa curiosa, perquè la Campana de Gràcia i l'Esquella de Torratxa es venia a Catalunya. Vale? Però la tramuntana no, la tramuntana es venia a tots els països catalans. I això és una cosa destacable i destacadíssima. Al Coll es venien centenars d'exemplars, evidentment. Per què? Pues perquè eren obrers, perquè estava en la seva llengua, perquè l'entenien, no se'n venien milers a Albacete, però sí que se'n venien a tots els països catalans. Ho sabem perquè la contraportada de la Tramuntana, l'ho ficàvem mil vegades, i llavors segurament també apareixia una cosa que es deia les rates de la Tramuntana, que eren els que no pagaven els enviaments. I en acabat, això surt durant 300 números, i per tant tenim la relació, com a mínim, dels llocs on no pagaven. I on no pagaven és l'àmbit dels països catalans. I l'àmbit dels països catalans vol dir que hi ha gent de Fraga que comprava la revista, Perpinyà, n'hi ha un munt. A Mallorca és Maó, perquè Maó acabarà ser, és el primer lloc on hi ha un moviment anarquista potent, amb un senyor que es diu Mir Imir, que acabarà fent una publicació que es diu El Porvenir Obrero, que llogarà també llunes. Perquè, bueno, de fet, Mir Imir acabarà sent catalanista a les Illes 30 anys després. Però tot aquest àmbit és curiós, no? Perquè quan jo vaig veure això vaig dir, hòstia, i mai ningú havia estudiat això. No hi havia hagut ningú que ho hagués fet. Ara, com que ho han fet, doncs ja s'hi pot accedir i res. Els llibres... El llibre també ha costat un munt de publicar perquè volia que fos publicat per una universitat. Perquè la universitat està negant això, negant la possibilitat d'investigar-ho durant tot aquest temps, vull dir, des del 1881, o del 1896, o del 1905, digueu-li com vulgueu. En aquell moment no ho hagués fet, evidentment. Però als 70 no ve cap línia d'investigació cap aquí. Si no hagués sigut Josep Termes, no, pràcticament l'anarquisme no s'hagués investigat. Quan era el moviment més important que hi ha hagut en aquest país des de meitat del segle XIX fins als anys 30 del segle XX. A nivell quantitatiu, només. No estic parlant de que sigui fos important perquè fos important o no. I per tant jo pensava que havia de sortir publicat com els anteriors. Estava molt bé que hagués publicat Descontrol, i evidentment això és brutal, però pensava que havia sortit publicat per la URB, perquè és una publicació que passa a aquella cosa que el filtre de les dues veus. Sabeu que és allò, l'anàlisi de parells? Les universitats poden publicar moltes coses, però quan fan una publicació científica hi ha dos experts que agafen el text, se llegeixen de dalt a baix i el senyalen tot. I diuen, això d'aquí està malament, això d'aquí no està corroborat, això d'aquí no està ben explicat. Vale? Pues el text ha passat això, que és una garantia que senzillament hi ha dues persones més que saben de què va, que s'ho han mirat de dalt a baix i que han marcat les coses que estaven malament o que no tenien d'allò. De fet, no em van marcar massa. De fet, un d'ells no sé si va arribar mirant perquè hi havia quatre coses que tampoc no tenien massa importància. L'altre sí, l'altra persona, perquè després també tot hauria de canviar. I penso que era important que tingués aquesta mirada final. Paro aquí, perquè ha acabat. I res, que si hi ha qualsevol pregunta o qualsevol intervenció, la feu. I si no, no. I si no, doncs no res. El que és molt bèstia és aquesta negació continuada de que des de Catalunya els obrers catalans generessin una cultura revolucionària. O sigui, quan es funda la CNT, per exemple, sí que és important la Carta d'Amiens, però, ostres, la tradició aquesta que venia de tants anys és fonamental. La Federació de Treballadors és la influència. Llavors, no, ve de França. Són els murcians. Són els... O sigui, és impressionant aquesta... Com la burgesia aconsegueix fins i tot anorrear la història de l'anarquisme català. No, perquè la burgesia controla a la contemporaneitat de la universitat i abans controlava tots els mitjans, o el que ara no es controla. Ja, ja. I això no és una tonteria. És a dir, si tu controles tot això, està clar que el tema no va. Perquè no va perquè senzillament està... A dia d'avui tot funciona a través de grups d'investigació. Grups d'investigació tenen finançament extern a la universitat moltes vegades. Tu montes un grup d'investigació sobre el segle XIX i anarquisme, i veuràs quin finançament trobaràs. No trobaràs cap. Vale? En acabat, pues, ja està. O sigui, ara és directament el mercat, però quan no era el mercat directament, que era l'any 70, l'any 70 hi havia el SUC, i el SUC va fer moltes coses ben fetes i altres fatals. Entre altres, per exemple,
acaba construint unes línies d'investigació a la universitat sobre coses una mica absurdes. Tenim històries superllargues sobre partits que van durar 4 dies i no sé què, i no els tenim ja, perquè va ser publicat l'any 70 i ja no els tenim ara. Però és que el 70 no van publicar res sobre això. O sigui, ara comencem a tenir històries de la CNT, però hauríem de tindre 50 històries de la CNT. I a partir d'aquí, i històries, estic dient, des de històries de la CNT local fins a històries del teatre de la CNT, ara comencem a tindre moltes coses diverses. Però, què sé, com que bastant... amb poca matèria. Jo no sé si coneixeu gent que ve de fora a investigar aquí, però és flipant. O sigui, jo tinc un amic... Una altra manera, que la gent del sud i companyia no podien fer d'una altra manera. Perquè seria assenyalar ells mateixos el seu naixement i el control de la segurera que van fer a posteriori, perquè quan aquí el paper estava per on estava. Però això ha generat no només el CNT que desaparegui. O sigui, com que, clar, la història ha de ser materialista i ha de ser una història molt concreta, doncs en acabat què li passa? Doncs que tot aquest... Com s'ha... O sigui, a dia d'avui no tenim històries sobre les vagues de dones del 1903-1904, que són brutals, però com que no hi havia organització que les fes, doncs no podia... Perquè funcionava així, és a dir, anem a fer la història de l'organització, tal, l'altre, no sé què més. Hòstia, aquests aquí, els narcocol·lectivistes aquests, és que no existien aquesta gent. O sigui, ara existeixen durant aquest temps, d'aquí 10 anys, això no es tornarà a publicar i això desapareixerà una altra vegada. O sigui, aquests llibres tenen una tirada superpetitona, que està bé perquè és el que es pot assumir, però això durarà el que duri. I clar, per això la restauració d'aquests personatges és bàsica, perquè la imatge aquesta de Llunes, i jo n'he fet tantes, o m'he encarregat tantes, n'he passat a tanta gent que perquè en fes, perquè crec que és important que això es mantingui i que hi va venir soni. I que després, a partir d'aquí, es pot reconstruir molta altra cosa, posar-ho en dubte, atacar-ho, no sé què més i d'allò. Però ha d'existir, no pot ser que passi com fa 25 anys en què tot això és com si no hagués passat. La Dolors Marín ha fet una feina important de recuperar aquests moviments de dones. L'any passat es va fer una xerrada aquí a la Violeta sobre la llibertat de dones i era, bueno, com la teva avui, però era allò de posar-te a aplaudir, que no ho fas, però va estar definint tot aquest paper d'aquell feminisme tan avançat de principis del segle XX. O sigui, quan, no sé, les teories feministes, o sigui, aquelles feministes que fan paga i van al paral·lel a buscar a les cabaretistes i tal, i les companyeres, no? I entenent a la prostitució, anant a buscar-la, i ara és el més modern, diguéssim, dins del feminisme, està plantejant aquests temes, no? Perquè a principis del segle XX ja hi era, no? El que és fort és que s'hagi emmudit tot això, que aquest fil ens l'hagi interessat. La Teresa Mañé, per exemple, va explicar l'altra vegada que va estar aquí, ara el que està acabat és el que ha publicat ara, perquè la Teresa Mañé no hi ha cap biografia seva. Ara n'hi ha una que està acabada, de fet l'he corregit jo, i sortirà ja, però sortirà en digital. Perquè l'autor ha guanyat un premi a nivell de països catalans, d'història i no sé què, i el premi és que el publiquen en digital. I nosaltres m'ho hem ofert perquè el publicava en paper, perquè això del digital dura el que dura. I a banda, no sé, no es diu això en paper i s'acaba el tema. I ell ha recollit 600 articles, els ha transcrit, i jo penso que s'han de publicar perquè són flipants. O sigui, aquesta dona s'ha passat, la revista Blanca la va fer ella. Ja podem agafar el Joan Montseny, que portava un rato, i que descansi. Ja va fer prou d'anomenar el seu nom tantes vegades com va poder. Però la revista la va fer ella de començament a final. Però la cosa més potent és que les idees també. Els articles és que va construint, ella mateixa se va contradient i fins que arriba a dir, bé, ara ja m'ha establert això, jo crec que ara això que estic dient ja és una teoria que té cap i peus. Té una forma d'escriure brutal, però aquests articles estan esperant que algú és d'allò, perquè ella és segurament la teòrica feminista primera que existeix, perquè les dones aquestes eren feministes, però tenim les cròniques dels diaris, que és el que ha treballat el Dolors, que està superbé, que acaba de publicar això, però aquesta dona es dedica a construir teoria. I clar, això és brutal, és que no tenim res. La dona de Catalunya, de la Maria de Campmany, es dedica a explicar les sufragistes angleses. I llavors, bueno, això és un tema que em surti molt, i dius, per què surten els sufragistes aquí? Perquè al començament diu, és que pràcticament no hi ha res, hi ha la Teresa Claramunt, però en sap molt poca cosa. Clar, en sap poca cosa perquè aquestes altres dones que hi eren i que no s'han historiat
O sigui, s'han d'historiar, perquè és que si no és impossible construir una història general. I a bandes que són brutals, és que els textos són una passada. El llibre que ens sembran de flores, de pedagogia, al final qui l'escriu? Braulio o Mañé? Bueno, se sap, però... No, no se sap. Mañé, segons lo Ginés, que és el que fa la tesi i tot això, bàsicament el que fa és la revista, els seus articles, que són moltes coses, això. En acabat, els llibrets, aquest segurament no ho sé, del Montseny, i la Federica també en farà alguns altres després, hi ha molta gent que s'hi vulgui. Però molt possiblement no va ser ella qui ho fes, perquè a veure, que publicar l'article s'ha publicat per coordinar la revista, que la revista és brutal, és que la revista escriu gent d'Itàlia, de Finlàndia, de no sé què, i es comuniquen per carta, lògicament, com ha de ser. Però el correu d'aquell moment anava superlent i ells no paren de publicar la revista tradueixen, és brutal. I totes les traduccions, l'edició de la revista, tot això ho fa ella. O sigui, ella és la redacció. I ell després fa la propaganda externa. I, bueno, i com a mi vida, cada cop que parla d'alguna cosa que ha fet, diu porque yo, i no sé, i al final sembla que diu, hosti, ja n'hi ha prou, porque yo. Perquè tots contribueix, hasta coses que no havia fet i que se sap directament que no va fer. Doncs pues no res, moltes gràcies per això, i em sembla que anirem corrents perquè...